no estem parlant només d'amor, no? Sinó d'això, d'aquestes situacions quotidianes, d'algú que va potser més enllà. La intimitat potser és un concepte més concret del que ens pensem, i no sé si tu a l'hora de fer la sèrie hi pensaves en això. Sí, per mi un dels abordatges importants, i que vaig agafar el Fran des del dia -2 i li vaig dir, això és de les coses que més em repta i que més em preocupa i que més m'interessa, que és que crec que hem de generar un univers propi d'intimitat. I aquest univers a vegades són coses molt petites, a vegades és una forma de mirar-se, a vegades és una paraula que ningú entén però tu sí entens amb la persona. Interpretativament és fàcil anar-nos-en a fer clichés, a referències de coses cinematogràfiques que ja hem vist, i moltes vegades costa molt sortir de la zona de confort i apostar per fer una cosa molt concreta i molt única i crec o intueixo o vull pensar o m'agradaria pensar que part d'aquesta sorpresa que té la gent quan diu és que sembla molt de veritat, és que sembla que estigueu enamorats de veritat, és com, bueno, és que hem intentat generar un univers propi.